Hola a tots. La veritat és que he viscut una experiència d'aquelles que m'ha marcat. Venir aquí a Nexe i veure el treball que fan, la dedicació, la voluntat i com s'ajuden, no? uns als altres per tirar endavant a tots aquests nens i aquests nadons que neixen amb unes discapacitats greus. Penso que quan veus que hi ha tota aquesta gent, l'únic que pots fer és aportar el teu granet de sorra, ajudar, i és el que m'agradaria demanar a tothom, que tothom col·labori, aporti el seu granet de sorra, perquè són l'única escola a Catalunya per nens que neixen amb greus discapacitats. I hi ha moltes famílies que necessiten d'aquesta ajuda i sense ells no podrien tirar endavant. I dels 0 als 5 anys és quan s'ha d'invertir tots els esforços possibles per poder potenciar totes les capacitats que aquests nens tenen perquè puguin tenir una vida el més normal possible. Així que, si us plau, compreu aquest calendari, aporteu el vostre granet de sorra perquè cada euro invertit us puc assegurar que no pot ser millor utilitzat i més exprimit. Així que, gràcies.